Aquest excombatent és un dels pacients que venen diàriament a completar el seu procés de rehabilitació a l'Hospital de Truskavets. L'Hospital de Truskavets està situat prop de Lviv, a l'oest d'Ucraïna, on cada vegada són més els ferits de guerra ucraïnesos que acudeixen a la recerca de curació i rehabilitació. Només en aquest centre s'ha tractat fins ara a més de 150 amputats. És un repte pels hospitals ucraïnesos, també atacats i mancats de personal, proporciona una atenció adequada enmig de l'augment d'una necessitat que creix diàriament. Bona tarda, em dic Yuri. Soc militar del districte 80 de la brigada de Santos Tormovaya. Porto prenent part en aquesta guerra a gran escala contra Rússia des del 25 de febrer de 2022. L'1 d'abril van ferir l'enemic. Vaig rebre una ferida el 16 de març, on vaig estar hospitalitzat 3 hores seguides. Aleshores, em van començar a tractar en una clínica psiquiàtrica. L'Irina, doctora a l'Hospital de Truskavets, ens explica que aquest hospital públic atén a tots els pacients que arriben. No obstant, prioritzen l'atenció dels ferits en combat, com l'Estefan. Bona tarda, em dic Estefan. Soc soldat de la 8a i la 10a brigada d'assalt de Lviv. Em van mobilitzar al començament de la guerra, el 26 de febrer. Vaig anar a Inkomat. Fins avui he realitzat diverses tasques de combat a la 8a i la 10a brigada d'assalt. El 3 de desembre, a l'oblast de Lugansk, durant el combat, vaig ser ferit al cap. Aquest és en Vitali, un combatent del batalló Azov, especialment actiu a Mariupol entre el 2014 i el 2015. Jo era a l'exèrcit. No recordo ben bé com era en anglès, però tant se val. L'horror dels nois que encara són a l'exèrcit. Què puc dir-vos? Cal treure els nois de l'exèrcit. Тобі ще тепер встанавливати більше.